Sisplau, explica'ns alguna anècdota divertida o en algun moment que t'hagis equivocat. Algun moment en què m'hagi equivocat? Doncs home, això pot passar bastant sovint. Un altre cop el que va passar una vegada és que estàvem fent una entrevista, doncs ara com estem fent de la manera més normal, i se'n va a la llum. A partir d'aquí se'n va a la llum i tots els papers, tot el que teníem a apuntar, no hi havia manera de llegir-ho. I a partir d'aquell moment no sabíem nosaltres si tot allò que estàvem dient se sentia o no se sentia. I llavors vam estar una hora parlant, se'n va a la llum i després ens van dir, tot això que heu explicat no s'ha sentit i per tant heu de tornar a començar. Que és una de les coses que us pot passar. Doncs depèn del cas. Sempre hi ha d'haver un punt de nerviosisme a l'hora de començar i de fer una entrevista perquè és la manera d'estar fent, que realment tot passi. Just abans de començar, sí. Un cop comences, després ja quan s'obren els micros ja t'oblides de tot, comences a parlar, t'ho passes bé i a partir d'aquell moment ja està, ja no hi ha cap mena de problema i no tots nerviosos. Vosaltres us poseu nerviosos aquí? Sí o no? No. A més, una de les coses també que funciona molt bé, perquè he sentit en el radioteatre, també és una de les coses maques que també hem fet per Tu escrius els guions? Sí, jo explico els guions a partir de la informació que em donen, però sí, és una feina i això és molt important. Això és una d'aquelles coses que val la pena també per tothom qui vulgui fer ràdio o qualsevol activitat, preparar-s'ho molt abans. Vosaltres això, treballar-ho molt, preparar-s'ho, escriure, realment és la millor manera i fer coses que t'agradin. I els has de memoritzar? És millor memoritzar el màxim que pugui ser, com ara vosaltres, que estic veient que no porteu els papers, però que us heu preparat, cosa que està molt bé. És a dir, que el màxim que puguis memoritzar anirà millor a l'entrevista. I la música com la trieu? La música la fiem en funció també del grup. Per exemple, si fem entrevistes a grups de música, acostumem a posar la música d'aquell grup que ha fet l'últim disc, escoltem aquelles cançons. I llavors també abans els preguntem amb ells quina és la música més refinada. I per acabar, ens recomanes la teva professió? Jo us recomano a la professió de periodista. Jo crec que cadascú més que recomanar la meva professió, cadascú ha de trobar la seva. La professió també li agradi. A mi sí que m'agrada molt i des de molt petit ha sigut una passió, ha sigut una afició, com feu vosaltres aquí, de manera una cosa que m'agrada i al final s'ha pogut acabar convertint en la professió. Però sobretot és això, una cosa que us agradi, que us apassioni i això no sigui ho deia, que si fas la teva afició, la teva professió, al final no acabaràs treballant mai de manera que no t'agradi, sinó que sempre disfrutaràs i sempre t'ho passaràs bé. I aquesta ràdio, a més, em deixeu ja per acabar, oi? Em deixeu que us digui una cosa, una frase. Sabeu què són les falques, no? Les falques, n'heu gravat algunes també, oi? Doncs t'han demanat també que si hem parlat de fer una falca, és Ràdio Drac, que estem escoltant. Oi que sí? I és l'escola de Canvi de Verd? Doncs el que demanem és això. Des de l'escola de Canvi de Verd, Ràdio Drac.
si agafes un os que m'he clavat mentre menjava una bona cuixa de pollastre. Oh! D'acord, baixaré vosaltres ficats al meu gerber dins la teva boca per agafar-lo. Uf, quin descans! He ressuscitat, he tornat a viure. Gràcies, mil gràcies. Gràcies només? Jo has de satisfer l'import dels meus honoraris i et passaré la factura. Què et penses? Que interrompre el meu cor no val diners? Però què dius ara, desgraciada? Sí que ets materialista. Pensa que t'has ficat de la boca del llop sense haver patit cap mal. Que no saps que hi ha poca gent que pugui dir això? I encara t'has de trobar de demanar una paga? Fuig d'aquí abans que m'ho reflexi el rendi per la teva ingratitud. Hi ha coses que les fem per contemplar la vida i no només per diners. D'acord, ja he après la lliçó. Sento una flaire meravellosa formatge. Que bo, quina gana! On estarà aquesta sortida Irlanda? Ah, ja veig, la té al cor. Bon dia, senyor cor, quina olor més bona. Què és això que porteu al bec? Un formatge, potser? Bon dia, Guimet. És meu, aquest formatge. Me'l menjaré jo sol. No et penses que donaré un moixonet. No es preocupis, només volia felicitar-te pel teu formatge tan elegant i llustrós i la teva veu tan agradable i meravellosa. Oh, quin joc! Que em diguis tot això! Quina il·lusió! Que sóc pitjor que mi! Que sóc tan bonic i elegant! Ai, au! Sí, continua suspirant a l'esquila, continua. Ets molt dubtós. Ai! Qui se'm cau! Oh, ha caigut el meu formatge del bec! Que l'agafaré! Traïdora! Ara sé per què em deixes tantes joances. M'has enganyat. Sí, pel teu propi orgull has caigut en el meu parlant.